Si en lloc de ser ciclista, la Sílvia Roura fos pilot de ral·lis, seria tan coneguda com en Fernando Alonso, en Carlos Sainz o la Laia Sanz. I és que acaba de tornar de la Titan Series vencedora, una de les curses més dures del món, com és el Dakar en els ral·lis, però en aquest cas en el món del ciclisme, i està preparant la Titan Desert. Com és la Sílvia com a ciclista, que és el que la fa especial? Mare ja ha guanyat una Titan Series, la pròxima és la del Marroc, realment és la important, i bueno, ha d'agafar experiència, és molt jove, però tenim una potent guanyadora de cara a pròximes edicions, sí. Com es prepara una competició com aquesta? És fer moltes hores, moltes sortides llargues, venir molt al gimnàs i constància. Hi ha el factor físic, no?, i el factor psicològic, com es poden entrenar les dues coses? El factor psicològic és el que més m'afecta a mi. Em poso molt nerviosa i em costa molt controlar-ho i la veritat és que encara no ho sé entrenar. En aquestes carreres el factor psicològic és molt, molt important. Són carreres on amb quilòmetres i quilòmetres no pots veure res al voltant, estàs en platós, que es diu en l'argot d'africà, on no hi ha absolutament res i on si t'enfonses se't pot fer molt, molt llarg. Jo no he fet carretera, ho passo una mica malament a les Titans perquè és una cursa on t'has de saber molt anar a roda, anar amagat, esquivar el vent i a mi això em costa perquè estic acostumada a anar sola i dominar jo la bici i fer corriols i això ja no ho tens. Quina rutina d'entrenaments tens? Normalment entreno tot el matí, faig l'entrenament que em toca, després vaig a classe, després vaig entrenar els nens, a vegades torno del gimnàs al vespre i a la nit estudio. Quan entrenes a fora, per on vas? Jo sempre dic que casa meva és l'Ardenya, la carretera de Tossa, la platja, m'agrada moltíssim. Un bon espai aquest de la Costa Brava a Girona per estar-hi, per entrenar? Suposo que molta culpa té el senyor Lance Armstrong, no?, que va implantar tota una colònia a Girona i ara és realment un boom i un espectacle a tota la quantitat de professionals i a darrere el que porten aquests professionals, que són molta gent de fora que venen a entrenar aquí i gaudeixen del nostre clima i de les nostres carreteres i és un molt bon lloc i estem molt contents. D'on et ve la passió pel ciclisme? No em ve de ningú, a casa meva ningú anava amb bici. Jo mateixa ho vaig provar i em va agradar. Jo des de petita he fet bàsquet perquè el meu germà jugava a bàsquet i la veritat és que se'm donava bé, vaig entrar a un centre de tecnificació a Girona i així. Però van fer una cursa a Sant Feliu i bueno, ho vaig provar, em va agradar, després vaig pensar que m'agradava més l'esport individual i al final vaig deixar el bàsquet per això, perquè m'agradava més l'esport individual. Parla'm de la teva faceta d'entrenadora de... nens? Bueno, no és ben bé un entrenament, és més un joc pels nens i tenim com dues parts, no? Els més petits sobretot els deixem en un camp i els hi fem conos, salts i més habilitats perquè realment aprenguin a anar amb bici i els més grans ja els portem a la muntanya, els fem fer corriols i que puguin apretar una mica més, però també acaben al camp fent aquests jocs i habilitats perquè, bueno, perquè juguin, no és un entrenament. Després de la Titan Series, reptes de futur, què tens en ment? La Pedals de Foc és el següent punt. Abans tenim la Titan Desert de Marroc, també hi ha el Campionat de Catalunya de Marató i encara no ho sé, segurament també el Campionat d'Espanya d'Ultramarató. Campiona d'Espanya, campiona de Catalunya, subcampiona d'Europa, campiona de l'Astúries Bike Race i campiona de la Titan Series. No diré allò de recorda el meu nom perquè segurament amb aquest palmarès i el que té per endavant de promesa ja no en té res. És una realitat i és una de les esportistes més importants del Baix Empordà i també de Catalunya.